Bona tarda a tots, consellers, consellers i autoritats, ciutadans i ciutadanes. Excusarem a la senyora Rosa Vives perquè per moltes persones no ha pogut estar present en l'acte. L'objecte de la present sessió és procedir de la Constitució del nou Consell Comarcal, la forma del que disposa l'article 23.1 del text reforç de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya. Prèviament a l'inici del procediment de Constitució s'indica als consellers i conselleres electes que tenen a la seva disposició, a l'incident d'aquesta sessió, l'acte d'aquest i l'informe sobre l'inventari del patrimoni del Consell, la forma del que disposa l'article 36.2 del Reial Decret 2568-1986 del 18 de novembre. El procediment de Constitució del Consell, de complementat amb el que disposa la legislació vigent, implica la realització de les següents operacions. Constitució de la Mesa d'Edat, comprovació de les credencials, jurament o promesa del càrrec dels consellers i conselleres, declaració de Constitució de la Corporació, elecció del president, de la presidenta o president, jurament o promesa del president o presidenta i presa de possessió. D'acord amb el que disposa l'article 22.1 del text reforç de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya, es procedir a formar la Mesa d'Edat, la qual queda integrada pel senyor Dimitri Otero Salamar, que actuarà com a president, i pel senyor Pau García Bel, que actuarà com a vocal, i actuant com a secretari, jo mateix com a secretari general de la corporació. Bona tarda. Es declara oberta la sessió per la constitució del Consell Comarcal del Montsià. Una vegada comprovades les credencials de les conselleres i consellers electes i si no es manifesta cap causa d'incompatibilitat prevista a la llei, el senyor secretari anirà cridant de forma individualitzada a cada conseller i consellera a l'efecte d'acreditar la seva personalitat i seguidament procedir a la formulació del jurament o promesa d'acatament a la Constitució. Atès que existeix quòrum suficient per a la celebració de la sessió, es procedeix a la formulació del jurament o promesa d'acatament a la Constitució de conformitat amb el que disposa el Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de consellera o conseller del Consell Comarcal del Montsià amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Joan Roig i Castell. Sí, ho prometo per imperatiu legal, per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Erika Tabaté Curto. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Núria Marco i Selva. Sí, prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment lliure. Joan Bertomeu i Tarragona. Sí, prometo que l'imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Araceli Villalbí Fortaleny. Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. José Antonio Tisca i Mata. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i, claro, que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Manel Crespo Guiñán. Sí,
Sí, prometo per imperatiu legal. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció de la Catalunya política molt lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Sonia Tomàs Roger. Sí, prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Alfred Paredes i Pol. Prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Esther Martí i Asensi. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Ernest Rillo i Lleixà. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Josué, Porto i jo. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana. Manifesto el fet compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Miquel Subirats i Garriga. Sí, prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto que estàs compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Francesc Josep Milló Medina. Sí, juro que em comprometo a treballar per una societat més feminista. Sergi Guimerà Subirats. Sí, comprometo. Rosa Demetrio Querol Pasalmà. Sí, prometo. Maria José Vila de Llaubí. Sí, comprometo. Joan Carles Solanes Sanpedro. Sí, comprometo per imperatiu legal. Eulàlia Pla Coto. Sí, ho prometo. Agustí Gerard Pardenà Arasa. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Ramon Agustí Muñoz Verde. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Maria Cinta David Millari. Sí, prometo per imperatiu legal. Pau García Pérez. Sí, prometo per imperatiu legal. Marisabel García León. Sí, prometo. Queda constituït el Consell Comarcal del Montsià pel fet d'haver concorregut la majoria absoluta dels seus membres electes i haver pres possessió del seu càrrec de conseller o consellera. A continuació es procedirà a l'elecció del president, per la qual cosa el senyor secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procediment d'elecció és el previst a l'article 22.2 del text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya, és el següent. Per ser elegit president, el candidat ha d'obtenir la majoria absoluta en la primera votació, o la cinta en la segona. En cas d'empat, es procedeix a la tercera votació, i si en aquesta es produeix novament empat, és elegit el candidat de la llista amb més consellers i conselleres. I si les llistes tenen el mateix nombre de consellers i conselleres, és elegit el candidat o candidata de la llista amb un nombre més gran del 22 de la comarca. D'acord amb el que disposa l'article 22 del reglament orgànic del Consell, el procediment de votació, si no es demana el sistema de votació nominal o secret, és el ordinari. Quins consellers o conselleres presenten candidatura? Senyor Joan Roig Castell. Tot seguit es procedirà a la votació de la candidatura presentada. Vots a favor? 13. Anem ràpid.
Correcte. No fallen amb un pit. 13 vots a favor d'Esquerra Republicana. Abstencions? Abstencions, 11. 4 PSC, 5 Junts i 2 PSC. Queda proclamat president del Consell Comarcal del Montsià el senyor Joan Roig Castell, per haver obtingut la majoria absoluta en la primera votació. Li prego que es dirigisca a la mesa. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de president del Consell Comarcal de Montsià amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, ho prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Pot ocupar vostè la presidència. Bé, moltes gràcies a tots i a totes. D'acord amb el protocol establert en la sessió plenària d'avui, cediré la paraula als grups polítics, començant per En Comú Guanyem, el senyor Pau García. Bé, gràcies, president. Bona tarda a tothom. En primer lloc, felicitar el nou president i el nou equip de govern i desitjar-vos sort i els màxims encerts en la vostra gestió. En segon lloc, cal dir que és la primera vegada que el nostre partit trau dos consellers comarcals gràcies a un treball de respecte, claretat, transparència, il·lusió i ganes de treballar pels nostres pobles. Des del nostre grup us oferim tota la col·laboració a l'equip de govern i l'interès de la comarca. I per acabar, voldria agrair la tasca del nostre predecessor, senyor Joan Moisès, el qual ha fet una gran tasca en els últims 8 anys com a conseller. Felicitats, president, molta sort i molt treball a tots. Moltes gràcies. Continuem per grup polític Junts, representat pel senyor Ramon Agustí Muñoz. Molt bona tarda, consellers, conselleres, públic en general, senyors consultors i benvinguts. Vull començar donant la bona gana al nou president d'aquest Consell Comarcal, que per primera vegada en la seva història en aquesta casa té una majoria absoluta. Abans de continuar, també voldria fer un incís, donar les gràcies a tots els consellers que ara surten i donar la benvinguda als consellers i conselleres entrants. Aquest repte comarcal, que avui comença, en aquesta institució, es permetrà potenciar al màxim els nous projectes i els nous objectius per aconseguir avançant amb la confiança i l'il·lusió i el benefici de tots els ciutadans de la nostra comarca. Tot i que de vegades tots ens omplim la boca de que treballem per la comarca, molt sovint, massa sovint, treballem més pel propi partit que per la comarca. Amb l'esperança també de la solidaritat de la comarca, ja que, al meu entendre, dins de la nostra comarca tenim dues velocitats, la de la costa i la de l'interior. La costa fins ara, com pot saber, molt ben desenvolupada, i l'interior a unes assignatures pendents que ens tinguem que treballar a fons i, per posar exemples, parlaria del canal Xerta d'Ocellina, que ens ajudaria molt a desenvolupar l'agricultura de l'interior de Montsià, així com a gas de mar d'entrada de sortida de l'autopista dins de la nostra comarca, que també ajudaria a desenvolupar la petita i mitjana empresa que és de Nars Montaní. I cal no oblidar el magnífic edifici de viver d'empreses com a Cal, ubicat a la Galera, infrautilitzat, i que caldria repensar-lo seriosament i donar-li un ús abans que sigui massa tard. A part d'aquests reptes, n'hi ha molts més que els que hem de treballar. I tot i que sou majoria absoluta, espero que siguéssiu generosos i escoltéssiu totes les veus. És per això que nosaltres farem una posició de col·laboració, una posició constructiva, sempre i quan sigui positiva pel conjunt de la nostra comarca. I acabo esperant que així sigui.
que entre tots i totes fessin una comarca millor. Perquè totes les mancances de la nostra comarca estarem tots d'acord que la nostra comarca és la millor del món. Moltes gràcies i molt bona tarda. Molt bé. Senyor president, conselleres i consellers, bona tarda a tothom. Si em permeteu, en primer lloc, vull donar les gràcies als molts senyors i molts senyores que han depositat la seva confiança en nosaltres, el Partit dels Socialistes de Catalunya, els socialistes. I vull que sàpiguen que no els defraudarem, perquè complirem la nostra promesa de treballar a favor de la gent. M'hi deixaré la pell, els companys ens hi deixaré la pell. Així mateix, vull felicitar Esquerra Republicana i el president del Consell Comarcal. Li desitjo de tot cor molts encerts per haver de tots els homes i dones de la nostra comarca. Sàpiga, senyor Roig, que nosaltres, humilment, des de l'oposició que ocupem, també estem legitimats per demanar-li que arribi a grans acords. El tema és important per bé de la nostra ciutadania i els ajuntaments, evidentment, de tota la comarca. Així mateix, vull que sàpiga també que estarem amatents i que seguirem de prop la seva acció de govern. I que si no ho fa bé, el meu complex, també li criticarem i serem insistents. I farem una oposició responsable, seriosa i exigent, com no sabem de fer d'altra manera, però també li dic que si busca arribar a acords amb nosaltres, amb la nostra formació, es tindrà. Nosaltres no escatimarem esforços en aportar propostes positives i només així resoldrem els problemes de la gent. Anem tots a una, govern i oposició, en benefici de la gent. Ara és a les seves mans, la responsabilitat del govern. Aprofita. Moltes gràcies, senyor Miró. Consellers, conselleres, diputat provincial, director de l'IDC, coordinador territorial de joventuts, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, veïnes i veïns de la comarca, amics i amigues tots, moltíssimes gràcies per la vostra assistència i per la vostra companyia. Avui, molt important, en este ple de constitució de la nova corporació comarcal que tinc l'honor de presidir a partir d'ara. Permeteu-me que, després de les intervencions dels companys de la resta de partits polítics, les meves primeres paraules vagin dirigides cap als seus representants. Moltes gràcies a tots per la vostra voluntat de col·laborar tan necessària i tan reconfortant. Moltes gràcies també per les vostres aportacions en forma d'inquietuds i també en forma de suggeriments, sobretot aquests últims que seran rellevants a l'hora de gestionar en solvència els propers anys del Consell Comarcal del Montsià. Deixeu-me també que faigui un missatge de gratitud molt sentit, intens, a totes les persones, tots els ciutadans i ciutadanes que ens han fet confiança i que ens han encomanat aquesta gran tasca de liderar el govern comarcal en el repte de dirigir i d'impulsar el Montsià cap al camí del progrés i el benestar de tothom. Òbviament, és un orgull immens poder presidir aquest ple d'investidura i els propers 4 anys del Consell Comarcal, com també ho és l'ambició de millorar en la mesura de les nostres possibilitats, recalco, en la mesura de les nostres possibilitats, no les tenim sempre totes, la vida de tots els veïns i veïnes de la comarca, al costat d'alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores. Convençuts, tots i totes, de la gran capacitat, el gran potencial com a territori d'oportunitats i creatiu. Així mateix, per a complir aquests objectius i tots els que vindran en els propers 4 anys de mandat, penso que hem de compartir idees, que hem de compartir vocació, però sobretot hem de compartir, com bé diuen els companys dels grups polítics, treball i esforç. Per tant, és el moment de fer del consens i del diàleg la nostra empremta. Només podem avançar així, només podem avançar així, apartant els obstacles tots junts i caminant tots junts pels montsianencs i montsianenques. Montsianenc i montsianenca. Un gentilici, com vindreu amb mi, especialment suggerit. Montsianenc i montsianenca, això és un títol que mos ha de germanar per escriure el nou capítol de la història del demà. El poeta canareu Trinitari Fabregat, per cert, enguany commemorem el 25è aniversari del seu traspàs, en un fragment del poeta titulat, en este fragment del poema titulat Lo Montsià, el va escriure al voltant dels anys 60, això és rellevant, al voltant dels anys 60 ja feia referència a aquesta unitat necessària per a fer progressar la nostra comarca.
i és que no ho oblidem. Per moltes quimeres que puguen venir, per moltes distraccions i per moltes discrepàncies que segur que vindran en els propers 4 anys, sempre hem de recordar, sempre hem de tindre present que ens devem a l'Aliança Territorial, que és també la nostra joia, en l'ampli, amplíssim sentit i significat de la paraula. I és per això, en aquesta voluntat de poder avançar junts, de poder caminar junts, que en aquest mateix instant, en aquest viu, avui més que mai viu, Saló de Plens del Consell Comarcal com a testimoni, vull deixar escrits els meus primers compromisos com a president. Mireu, ens trobem en l'epicentre de la societat montsianenca i, per tant, donarem exemple exercint la política des de la prudència, des de la moderació i des de la maduresa. Governarem present i futur tenint en compte els projectes que van més enllà de la immediatesa, però també tenint en compte aquelles necessitats del dia a dia de la nostra gent, que sabem que valen la seva felicitat, i aquí són moltes persones les que ens han dedicat durant un temps notable ja a la política municipal, i sabem que la suma d'aquestes coses més menudes del dia a dia i la resposta d'aquestes necessitats poden provocar grans canvis, i així continuarem. Consellers, conselleres de govern, jo mateix com a president del Consell Comarcal exercirem el càrrec públic des de la màxima dignitat. Caminarem recte i sobretot exercirem de lleial contrapès d'aquelles decisions que afecten a la nostra comarca, vinguen d'on vinguen, de Brussel·les, de Madrid o de Barcelona. És totalment indiferent. Aquí l'important és la comarca. I tot això en l'objectiu de fer prosperar el Montsià, com dia, des de la Unió, des d'aquest agermanament que deia Trinitari Fabregat de tots els pobles de la comarca. Lluny de sigles polítiques, lluny, com bé deia el company, sobretot ben lluny d'interessos partidistes i individuals. És esta unitat, esta unió, esta, diguem-ne, sincrasi municipalista la que ens ha de permetre executar els grans projectes de comarca que descansen sobre 4 pilars fonamentals. Les persones, primer, prioritari. Estic seguríssim que la majoria de grups polítics d'este ple voldríem emmarcar aquest eix, les persones, dins d'un pròleg d'un hipotètic programa electoral comarcal. N'estic seguríssim. Jo us puc parlar des del meu coneixement, basant-me en els nostres valors republicans, en els d'Esquerra Republicana. I el fet és que nosaltres no només pensem que les persones són el més important, sinó que ho venim demostrant al llarg de tots aquests anys governant els nostres ajuntaments. I ara continuarem fent-ho al Consell Comarcal del Montsià, procurant una administració comarcal propera per a que les persones se puguin dirigir i solucionar aquelles circumstàncies que els afecten. Copsar, intervenir i solucionar. Copsar, intervenir i solucionar. Esta és la seqüència i ho ha de ser sense cap tipus de vacil·lació. Segon pilar fonamental, els municipis, importantíssim. Ens hem de fer nostres els problemes i les necessitats de tots els municipis de la comarca, de tots, sense excepcions. I no només això, sinó que hem de ficar al seu abast els nostres mitjans perquè puguin d'alguna forma donar als seus conciutadans serveis d'altíssima qualitat. I en especial hem d'estar atents en aquells municipis menuts que no tenen recursos. Fixeu-vos que estic definint un concepte importantíssim per a Catalunya. Equilibri territorial. Equilibri territorial. Vital. És l'element bàsic de l'autogovern de Catalunya. És l'empoderament, la força del municipalisme i és també el primer i l'últim bastió de la lluita contra la recentralització. Fixeu-vos si és important. Hem parlat de persones, parlem de municipis i també de bon govern. Tercer pilar fonamental. Hem de treballar a fons l'administració electrònica per alinear-nos en el principi de bon govern. Una gestió impecable del Consell Comarcal en la màxima transparència, equitat i qualitat. I en la garantia de retiment de comptes no només als partits polítics, sinó també a les persones, als ciutadans i ciutadanes. I per últim, i no menys important, la promoció econòmica, que aquí té nom propi a la nostra comarca, l'Agència de Desenvolupament del Montsià, que inclourà formació per a l'ocupació i també plans per potenciar la cultura emprenedora, sobretot entre els més joves, perquè és important crear talent, però encara és més important retenir-lo. Tot això en la intenció de harmonitzar un creixement adaptat, equilibrat, sostenible en la singularitat del nostre territori. Estos són els grans reptes de la nostra comarca i alguns dels seus objectius, no tots, només alguns. I els podem assolir, podem arribar-hi només si ho fem junts, insistixo,
oposició i govern. Per això, la majoria plenària, això ho remarco, ho subratllo, no serà sinònim o no serà concepte d'exclusió, totalment al contrari. Farem política de mà estesa, política de portes obertes, per tant, poden tocar la porta sempre que els faci falta. Estic aquí per a respondre totes les seues inquietuds i tots els seus suggeriments i totes les seues queixes, i sobretot per a abraçar, per a, diguem-ne, com us oferisquen un debat enriquidor per a la nostra comarca, estarem aquí per a poder executar-lo al ple. Per finalitzar, un prec i un consell, que cada un li doni la forma que cregui convenient. Consellers i conselleres, que aquest honor que acabem de rebre no ens faci perdre el contacte amb la terra, que sempre tinguéssim aquest contacte terrenal, perquè si no ho tenim, ens ho passarem molt malament, perquè no serem capaços de fer una estimació de la nostra pròpia persona i, a més, no serem capaços de fer una valoració objectiva de la nostra tasca durant aquests 4 anys. I això és molt perillós. És perillós per nosaltres, però és encara més perillós per al prop de 70.000 montsianencs i montsianenques que d'aquí 4 anys esperen sentir-se orgullosos dels seus governants. Per tant, exercim el nostre càrrec des de la modèstia, des de la senzillesa i des de la humilitat. I tot això, un cop ja desgranades aquestes voluntats polítiques, com un canereu enamorat de la seva terra, me presento davant de vostès, avui molt conscient del llarg i dur camí que ens queda per davant, ho farem bé, i sobretot molt agraït per la vostra confiança i pel vostre suport. Si el secretari no té res més a dir, moltíssimes gràcies a tots i a totes. Visca el Montsià, visca Catalunya.